Aquestes són les últimes paraules que va ser el mes de maig, dimecres el dilluns, a les 5:30 vaig parlar amb ella i em va dir això, que estiguera tranquil, que ella estava per tots els mitjos on ho aconseguia. Jo espero, per el bé del club i per el bé de tots, i per bé també del PP, perquè és un club de Gandia i és un club molt volgut per tots, i que aquesta subvenció vinga perquè nosaltres, de veritat, que no fa falta, perquè estem passant tot això mal. Tots els directius estem passant mal perquè és un equip d'èlite que val molts diners i per estar ahí competint tenim que tindre alguna subvenció que altra, i la Diputació és molt important que ens doni. Jo vaig estar en el president de l'Alacant i jo sé que es dona molts diners. Dona 800.000 euros la Diputació d'Alacant a l'equip. I clar, és que nosaltres no hi ha ni comparació. Nosaltres som el segon equip més important de la Comunitat Valenciana i no ens consideren. Jo espero que la Diputació considere que som un equip important i som un col·lectiu que dona moltes alegries a les persones d'aquest poble i espero que complisquen i que ens ajuden.